Per mirar quants visitants tenim al nostre blog, el que farem serà incorporar un comptador, però no serà un comptador qualsevol, és el comptador per excel·lència, és el Google Analytics, que pertany a Google. Mitjançant aquest, entre cometes, comptador, podrem veure d'on venen els nostres visitants, què fan a la nostra web, quant de temps perden, quant de temps utilitzen, quins enllaços trien i un munt d'estadístiques impressionant. El que farem, com que ja tenim un compte Gmail fet, és accedir a Analytics i, primer de tot, poseu la pàgina web google.com/analytics i el que farem serà accedir i configurar el compte, ja que és la primera vegada que hi accedim. Accedim a Analytics, ens registrem, ja tenim un compte de Gmail, serà més ràpid, anem al registre, al nostre lloc web. Blog de les plantes medicinals, blogs.com. Molt bé. Nom del compte. Posaré la mateixa adreça. País, Espanya i més 1. Quan tot és correcte, continuem. Vinga. Les nostres dades. Continuem. Accepto els termes d'ús i creo un compte nou.